En la dècada dels 70, un psicòleg anomenat Noel Birch va definir un model de comportament d'aprenentatge. Va estructurar aquest model en quatre etapes per les que passes quan estàs aprenent una nova habilitat. La fase inconscientment incompetent, la fase conscientment incompetent, la fase conscientment competent i la fase inconscientment competent. Saps en què consisteixen? La primera fase, inconscientment incompetent. En aquesta etapa no saps què no saps. Per tant, no reconeixes els problemes i no demanes ajuda. Recordes quan vas començar a conduir per primera vegada? Semblava fàcil, oi? Tothom ho feia. Estaves segur que no necessitaries ajuda. Però després et vas adonar. Tres pedals, cinc marxes, un volant, llums intermitents, tres miralls retrovisors... A més, haver de circular d'acord amb la resta de vehicles, senyals i normes de conducció. Impossible. Per aconseguir-ho, vas presenciar la intervenció contínua del professor de l'autoescola. I res de paraules tècniques, un llenguatge clar que poguessis entendre. I així arriba a la fase 2, conscientment incompetent. Aquí és on comences a donar-te en compte de que hi ha moltes coses que no saps i tens que aprendre. És el moment d'obrir-te a l'aprenentatge perquè estàs fora de la teva zona de confort. En aquesta segona etapa, pots controlar el volant, però no saps que al frenar s'ha de pitjar l'embragatge si no el cotxe se't cala. Els intermitents? Dreta era cap a dalt o cap a baix? A quantes revolucions es té que canviar la marxa? En aquesta etapa te n'adones que no saps i ho preguntes. A més, t'acostumes progressivament als termes tècnics i vas assumint responsabilitats. Però segueixes depenent de la intervenció quasi contínua del professor. Després, avances a la fase 3. Conscientment competent. Aquí és on has après i practicat prou com per a dur a terme una tasca amb èxit i amb un grau acceptable de qualitat i independència. Tanmateix, ho fas amb una lentitud que una persona més qualificada. Ara ja domines la situació. Ja controles el cotxe. A vegades et confons de marxa, però ja pots començar a conduir sense ajuda. En aquesta etapa ja coneixes el llenguatge relatiu a la conducció, els moviments, tot cobra sentit, el professor ja no necessita estar pendent de tu. I arriba la fase 4, inconscientment competent. En aquesta etapa final ja has interioritzat tots els coneixements necessaris i has perfeccionat les teves habilitats pràctiques. Ja ets un expert. Completes les tasques amb facilitat i rapidesa. El teu cervell ha desenvolupat automatismes que fan que no necessitis estar concentrat o posar massa atenció per dur-los a terme. En aquesta etapa, el professor ja no et diu el que tens que fer. Per fi, has après a conduir. Ja no t'esforces per mirar el mirall, canviar de marxes o senyalitzar, perquè tot et surt de manera instintiva. Bé, aquestes quatre fases de l'aprenentatge són una excel·lent metàfora de la revelació progressiva. Vegem. Déu busca i vol revelar-se al ser humà, cert? Però com ho fa? Anem a veure un exemple de com Déu es va revelar i com aprenen els éssers humans. Anem a Èxodo 19, del 16 al 20. Déu va alliberar el seu poble de l'esclavitud egípcia i volia que el seu poble s'acostés al Sinaí perquè presenciés una manifestació del seu poder i glòria. El tercer dia d'haver arribat, pel matí, va haver trons i llamps i un espès núvol tapava la muntanya. De sobte, un fort so de trompeta i tot el poble que estava en el campament es va esgarrifar. Llavors, el relat bíblic ens explica que Moisès va treure el poble del campament per rebre a Déu i van parar-se al peu de la muntanya. Tota la muntanya del Sinaí fumejava perquè Déu havia baixat sobre ella en forma de foc. I el foc pujava com el fum d'un forn i tota la muntanya tremolava. El so de la trompeta augmentava. Moisès parlava i Déu li responia amb veu de tro. I llavors
el Senyor va baixar al cim de la muntanya del Sinaí. Va cridar Moisès perquè pugés i Moisès va pujar. Per què creus que Déu es va revelar d'aquesta manera? Per què va escollir aquesta manera d'autorretrat per mostrar-se al poble d'Israel el que acabava d'alliberar de l'esclavitud egípcia? Perquè Déu estava tractant amb una multitud descontrolada i desordenada d'esclaus. Cada moviment, cada pensament està dictat pel fuet. Són persones que s'han vist forçades a acostumar-se a la por, a la coacció i a l'obediència cega. Ells sols detenien i respectaven la força bruta. Què esperaves que fes Déu? Pot ser que et sobti i puguis pensar: és aquest Déu un verdader pare? Doncs sí. L'única cosa que Déu volia com a pare era revelar-se a aquests fills seus esclaus, de manera que va fer servir l'únic llenguatge que ells podien respectar. Així, ells li van parar atenció. Llavors, els hi va parlar amb un llenguatge que podien entendre. Durant generacions van estar vivint amb prohibicions estrictes. Entenien molt bé el que és una ordre expressa de manera negativa. No facis això, no facis allò, si no rebreu un càstig. Per això, Déu diu: vaig a parlar-vos en un idioma que pugueu entendre. I llavors trona des del més alt de la muntanya, enmig del foc, fum i un terratrèmol, dient-los: no robis, no menteixis, no matis, no facis adulteri, perquè aquestes coses us duran a la mort. Déu va enllestir tot un espectacle d'efectes especials per a captar la seva atenció. Però el propòsit no era que el poble tingués por, era tan sols una demostració del seu poder, necessària per les seves ments, que deixaria en ells una empremta inoblidable de la grandesa, la glòria i la santedat de Déu. I és que Déu t'estima tant que, com va fer en aquella ocasió, està disposat a sortir i trobar-te allà on siguis, acceptar-te tal com ets i parlar-te d'una manera que el puguis entendre, per, a poc, transformar-te. És per això que la revelació que fa Déu de si mateix és progressiva. No perquè Déu no vulgui revelar-se del tot, sinó que es mostra en funció del que tu li permets. Déu respecta la teva llibertat d'elecció i individualitat. Per una altra banda, quan més completa és la revelació de Déu, tant menys espectacle necessita a l'hora de comunicar-se amb tu. No hi ha ninguna altra teofania com la de l'Èxode en la Bíblia. La resta de trobades tenen un caràcter cada cop més personal, més íntim. I és que l'ideal de Déu no és bombardejar-te amb llamps, trons i miracles per impressionar-te i manipular-te. El que ell vol és una relació personal, íntima i profunda amb tu. I per això farà servir les eines que cregui convenient per captar la teva atenció. El que Déu busca és desenvolupar en tu el sentit de la maduresa i de la responsabilitat. Vol que l'escollis a ell i els seus principis per tu mateix, perquè saps que això és el millor per a tu. I ara ve la pregunta de la que et parlava al començar. En quina etapa de les quatre fases d'aprenentatge situem aquest relat de l'Èxode 19? En el inconscientment incompetent? Conscientment incompetent? Conscientment competent? O inconscientment competent? Quan naixem, naturalment, tots estem dins la primera fase. La relació amb Déu no ens interessa, ni sabem que tenim que prioritzar-la. El nou naixement comença quan la persona és conscient de la segona fase. Quan depenem de Déu i assumim la disciplina diària de buscar-lo, és quan passem a l'etapa conscientment competent. A la quarta etapa entrarem quan vingui Jesús. El trist seria creure que estàs en la quarta fase quan en realitat estàs a la primera, o, com a molt, a la segona. El que Déu espera de tu és que te n'adonis de les teves limitacions i incompetència de la primera fase perquè puguis créixer cap a la responsabilitat i la capacitació.
Ell és el teu professor i la Bíblia és el manual. Aconseguiràs aquesta responsabilitat i maduresa quan busquis de manera conscient una relació amb ell basada en la comprensió dels seus principis i escollint conscientment viure d'acord amb ells. Vols saber com et veu Déu? Quan va néixer la nostra filla Sara, abans de sortir de l'hospital, la va revisar un pediatre. Ens va dir que estava molt bé, però Sara no parlava, no caminava, no menjava de tot. Per què va dir que estava bé? Perquè Sara era un bebè. Ningú esperava que fes tot això. Per aquella etapa de la seva vida, Sara era perfecta. Feia tot el que fa un bebè, ni més ni menys. En cada etapa de la seva vida, ella és perfecta, si segueix el curs natural del seu desenvolupament. Per això, en cadascuna de les etapes o fases d'aprenentatge, Déu et mira a tu, el seu volgut fill imperfecte, amb ulls plens d'amor i et veu perfecta. En cadascuna de les etapes ets la nina dels seus ulls. No ho oblidis. Déu t'estima com ets i com estàs, però li amoïna el teu desenvolupament, el teu creixement, la teva maduresa, perquè el que més desitja és que arribis a aquesta última etapa per poder passar l'eternitat junts.